trucada de darrera hora i finalment ja hi som tots. Ja hi som tots per marxar amb l'autocar cap a Girona, on es portarà a terme la investidura primaveral amb l'assistència del president de la Generalitat, Carles Puigdemont, que serà investit com frare d'honor. Quan s'acabi, també us agrairé molt que anem de seguida allà on ens deixarà l'autocar ara, és el lloc mateix que ens recolliran. Amb aquestes senzilles instruccions, tota la comitiva va arribar a Girona i, posteriorment, ja a peu, es va desplaçar fins a l'edifici del Caixa Fòrum, on es portarien a terme els actes. Es tracta d'un antic palau del segle XIII, que al llarg dels anys s'ha anat adaptant a les necessitats de la ciutat. Conegut popularment com la Fontana d'Or, l'any 2011 va iniciar una nova etapa convertit en Caixa Fòrum Girona. Sota les arcades de la planta superior es va portar a terme un aperitiu abans d'iniciar l'acte d'investidura. Acompanyat de la seva esposa, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, va fer-hi cap caminant tranquil·lament pels carrers de la ciutat que l'any 2011 el va investir alcalde. A l'arribada al Caixa Fòrum va ser rebut per l'alcaldessa de Girona, Marta Madrenas, per la de Sant Sadurní, Maria Rossell, pel president de la confraria, Toni de la Rosa, i l'alcalde de Subirats, Pere Pons. Ja a l'interior de l'edifici també va saludar el consell capitular de la confraria i tots plegats es feren una foto una mica apretats a l'escala del pati. La sala on es va portar a terme l'acte d'investidura va ser massa petita per encabir-hi totes les persones presents, així com també els mitjans de comunicació. De totes maneres, es va portar a terme, sense gaires contratemps, el protocol habitual d'investidura. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, senyor Carles Puigdemont, il·lustríssima senyora Marta Madrenas, alcalde de Girona, seguidament farà ús de la paraula el comanador del Consell Capitular i president de la confraria del Cava, senyor Toni de la Rosa i Torelló. Fa més d'un any que la confraria del Cava treballa en aquest homenatge, la Girona, i president, no sé si se'n recordarà que el passat mes d'octubre, que vam estar a Sant Sadurní, vostè ens va fer una visita per inaugurar el Cavatast en presència de la nostra alcaldessa, li vaig dir que volíem venir a Girona i que el Cava volia desembarcar a Girona i doncs aquí estem. Els primers confrares de mèrit investits varen ser Noemi Jordana, capitana del club de bàsquet Unigirona, Jordi Xargalló, director del Diari de Girona, el periodista i escriptor Salvador García Arbós i Anna Vicenç, presidenta de l'Associació Catalana de Sommeliers. Tots ells varen veure's la copa de cava, fer el jurament i, a continuació, van ser investits com a nous confrares. En acabar, van dirigir algunes paraules. Estic molt contenta perquè és una experiència que hi ha molt poca gent que té la possibilitat de viure-la. Fins ara podia veure poc cava per lo del bàsquet, però ara m'hi podré aficionar una mica més i donar-vos l'enhorabona perquè la feina que feu és magnífica i les gràcies per haver-me nombrat. Voleu saber el que he escrit? Us ho explico. He explicat doncs, que hi ha diguem, una força o una unió còsmica entre el Penedès i Girona, entre el Penedès i les Gavarres, que és el suro. I la gran força que té el suro de pujar cap al cel una cosa que ha nascut a la terra és perquè hi ha aquest tap i és la gran explosió del pup. Doncs aquesta és el que he escrit. La unió còsmica entre Girona i el Penedès. Gràcies. Girona està a la moda. Els prescriptors del vi, sempre parlem del cava no com una beguda de moda, sinó com la beguda dels catalans, però dels de Girona més. En el segon grup de confrares de mèrit es trobava l'alcaldessa de Girona, Marta Madrenas, el restaurador Pere Massana, Delfí Geli, president del Futbol Club Girona, i Jordi Grau, director edició de Girona del Punt Avui. Jo t'anomeno cavaller confrada de mèrit. Tots ells varen acabar per passar sota l'espasa del president de la confraria, Toni de la Rosa, i en acabar dirigiren algunes paraules. Dama confrada de mèrit de la confraria del Cava, Sant Sadurní.
si em permeteu que us agafi la paraula, esperem seguir brindant i amb molt de cava aquest fi de setmana, perquè es presenta un fi de setmana molt interessant i molt il·lusionant, i esperem que amb bon cava puguem celebrar tots els gironins ben fort i ben alt, doncs, amb gran triomf del Girona. I finalment, doncs, com que tots tenim, m'imagino, molts records inoblidables a les nostres vides a l'entorn d'una copa de cava, esperem que els propers dies en tinguem un altre d'inoblidable a la ciutat de Girona, perquè ens feu patir molt, eh? Jo seré molt breu perquè Déu me n'en lliuri d'algú que sé com en Salvador García. Només puc dir que l'únic fruit del raïm que ha entrat per la meva boca ha estat en forma de cava. Gràcies. La veritat és que us he de confessar que sempre que agafo un micròfon i tinc persones al davant que venen de fora de Girona, aprofito sempre per fer un spoiler de la ciutat. Però en aquesta ocasió us l'estalviareu, perquè el president de la confraria abans, sincerament, l'ha fet d'una forma magnífica i per tant no cal jo que el repeteixi. De totes formes, jo us proposo deixar aquest spoiler a canvi d'un compromís. Jo me comprometo a ser una digna ambaixadora del cava i vosaltres comprometeu-vos a ser uns dignes ambaixadors de Girona. Gràcies. L'intercanvi que he proposat és que, ja que jo, amb molt de gust i amb molt d'honor, me convertiré en ambaixadora del cava, he demanat també a les dames i als cavallers confrares que també, doncs, es converteixin en ambaixadors d'aquesta magnífica ciutat que és Girona. I tant que sí, és irrefutable que és un maridatge espectacular i ha quedat acreditat durant aquests dies de temps de flors, que és un dels festivals més importants de primavera del sud d'Europa, i que precisament poguessin brindar durant tots aquests dies amb cava d'aquí, doncs jo crec que és el maridatge perfecte. Senyor president, li posaran la capa de la confraria i vostè té avantatge perquè ha vist el que han fet els seus companys i ja haurà de fer vostè el mateix, però tot sol. Acte seguit va ser el torn d'investir el president de la Generalitat. Acte seguit farem el jurament. Si li sembla bé, pot repetir: mi, jo juro ser fidel al cava, a defensar-lo i enaltir-lo en tot lloc i tot moment, com a lleial confrare dels vins de cava sense dormir. Després del jurament de lleialtat al cava, i sense més preàmbuls, Toni de la Rosa va investir a Carles Puigdemont com a nou confrare d'honor. Bon honorable president, jo l'anomeno cavaller confrare d'honor de la confraria dels vins de cava Sant Sadurní. Començaré dient el que vaig dir als meus col·laboradors quan em van fer saber que seria investit confrare d'honor de la confraria del cava. Dic, al cava no se li pot dir que no. Crec que és una cosa que tots hem pensat quan al davant sempre hem tingut una copa de cava. Costa dir que no. I com que ens en trobem en moltes ocasions, segur que més d'un hem arribat a aquesta conclusió davant d'una copa de cava com a catalans, especialment si som a fora, i a fora del país viatgem i ens volen, diguem-ne, honorar amb una copa de cava, automàticament no només l'aprenem, sinó que comencem a explicar què és el cava. I en som, sense haver de ser confrares, i en som ambaixadors perquè ens sentim representats, ben representats, per aquesta beguda. És una decisió molt encertada. Segur que no hi té res a veure el fet que jo sigui de Girona i que a mi me feu confrare d'honor, però en tot cas l'agraeixo amb molt d'honor, amb molt d'orgull, i us avanço que les grans celebracions també que esperen a Catalunya seran acompanyades també per un molt bon cava. De manera que moltíssimes gràcies i per molts anys. Després de la foto de conjunt, els assistents a l'acte, així com tots els confrares, es van desplaçar fins al casino de Girona per al sopar de gala. Oh, és un acte molt encertat, perquè crec que és una gran sensibilitat poder maridar cava, flors, Girona. Girona és un territori on hi ha una població que hi entén molt de gust i, per tant, com us podeu imaginar, hi entén també molt i valora molt el cava. És un territori on hi ha molta oferta gastronòmica d'altíssim nivell mundial i, per tant, atrau un seguit de gent
que a la seva experiència gastronòmica la vol acompanyar dels millors caves. I finalment, perquè és un territori on hi ha moltes coses a celebrar tot l'any, l'àmbit esportiu, l'àmbit cultural, de tot tipus. I per tant, en un moment en què a més el país està a punt de celebrar grans coses amb cava, aquesta ha estat una iniciativa per mi molt intel·ligent i que aplaudeixo. L'actualitat esportiva del Futbol Club Girona va fer que el seu president, Delfí Geli, estigués en boca de tots. Com deia, no? Hem passat una ballada molt, molt agradable, molt agraïts a la cofradia i bueno, estem pendents ja de lo que passarà demà i demà passat i ojalà pues, puguem brindar i ho puguem celebrar amb un bon cava, amb un bon cava de Sant Sadurní que ens acompanyi durant uns dies. Sota les notes de la Traviata, com ja és costum, tothom es va alçar i copa en mà va brindar per nous èxits. Just després del brindis, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, acompanyat per la seva esposa, varen acomiadar-se d'una investidura primaveral que va maridar a la perfecció el cava, les flors i la ciutat de Girona.